Mira, i llavors com va venir. I com que vaig anar també allà a la televisió, sí. allà amb la tele, i vaig anar l'altra setmana, no sé si ho sap vostè. Sí, sí, sí. Perquè aquell noi, aquell noi, me, mira, i penso més en aquell noi perquè em, vaig trobar tan bon noi aquell, que no, avui no ha vingut aquell, no, aquell que va, va la, que el veurà vostè, doncs. Sí, ja li, ja li donaré records. Carai, tu, quina sorpresa més agradable. Doncs la, la Lluïsa, la Lluïsa Obet, setmanes ens va acompanyar aquí en el programa La Nit dels Savis i em donava records. Eh, uh, Lluïsa, uh, torno als records. I, evidentment, anem a començar el programa, el darrer programa de la temporada. Sí, perquè a la Nit dels Savis farem vacances. Però Avui parlarem de l'estiu i la gent gran. Quines activitats fan, què, realitzen, què els fa contents, què fan durant el dia i també, evidentment, parlarem de la calor. Quins consells podem donar perquè està, per tant, de valent. Per tant, com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Quan arriba l'estiu, la gent aprofita per fer vacances, sortides familiars que ajuden a desconnectar de les responsabilitats laborals. Hi ha persones grans que també gaudeixen d'aquestes oportunitats, però, malauradament, en aquestes èpoques estiuenques, es detecten més casos de soledat no volguda. Gràcies a voluntaris, aquestes situacions es poden pal·liar. Doncs comencem el programa, el darrer programa de la temporada. I anem a parlar això de l'estiu, la calor i la gent gran. I ens acompanya avui la Candi Guerrero, doncs, que és la tècnica d'intervenció social de Creu Roja. També ens acompanya l'Antonieta Esteve, que és voluntària de Creu Roja. La Maria Albanyel, que és voluntària d'acció Gent Gran d'aquí a Terrassa. I la Maria Rosa Magrans, que és, és usuària de Creu Roja d'aquí a Terrassa. El públic, el públic, un públic molt aixerit, que a la segona part ens explicaran moltes coses. Són voluntaris i usuaris de la Creu Roja. Per això porten aquestes samarretes tan identificatives. Candi, comencem perquè si no, no acabarem. Segur que durant tot l'any a Creu Roja feu moltes activitats relacionades amb la gent gran. Explica'ns una miqueta durant l'any què feu per la gent gran. Doncs mira, durant tot l'any eh, estem fent des de tallers d'estimulació cognitiva que són de memòria, de manualitats, de relaxació, d'intel·ligència emocional, de psicomotricitat, i, bueno, i tot el que els voluntaris van proposant i que veiem que és factible, doncs endavant. Uh -huh. També fem acompanyaments a les persones grans, ja sigui continuat setmanalment o puntualment per anar al metge, fem visites a l'hospital a les persones que estan ingressades, no? uh, fem trucades de seguiment des del que diem al centre de contacte per veure això, no? que, estan, que estan bé, que necessiten alguna cosa, una detecció de necessitats. Uh -huh. I bueno, estem sempre a, a l'expectativa, estem improvisant, no? de, segons el mes, segons el que està passant, pues, doncs intentar estar sempre el més a prop possible d'aquestes persones. Estar a prop i intentar solucionar aquests problemes. No? Sí. Quin és el perfil dels usuaris que teniu aquí a Creu Roja? Mira, uh, sobretot tenim persones majors ja de 75 anys. De 75 anys. Sí, tot i que ara estem creixent molt amb persones més jovenetes. Eh? Uh -huh. A partir del 55-60 ja ens estan venint persones, sobretot amb un tema de, de deteriorament cognitiu. Clar. Però si no, el perfil seria a partir dels 75 anys, uh, òbviament amb problemes de memòria, problemes de dependència, els cuidadors que estan pff, uh -huh. ja amb claudicació familiar, persones amb un important sentiment, per no dir absolut sentiment de soledat, no de, de sitja, de... correcte. Clar. O sigui, cada mm -hmm. cop ens trobem més i més persones que estan soles, que no tenen a ningú, i això és molt trist, i és que és molt greu és de molt dir. Sí, Després sí. veurem un vídeo molt interessant sobre el tema de la soledat, mm -hmm. perquè malauradament l'època que tenim més soledat és a l'època d'estiu, i això ho hem de paliar hem de buscar alguna mm -hmm. solució. Però seguim en Creu Roja parlant, perquè a l'estiu què feu? Pues L'estiu fem una mica com de canvi radical, també perquè molts voluntaris et demanen vacances, Clar, no? perquè mereixen, si estan, no? ah, ja està, estan Clar, fent activitat durant piles. tot l'any. Sí. Però llavors tenim un grup de voluntaris, com els que ens acompanyen avui, uh -huh. no? i d'altres que no han pogut venir, que estem fent uh, el que és el tema dels tallers d'estimulació de cognitiva. Uh -huh. Fem uns, uns tallers d'estiu, no? des d'un de dia a la setmana fem una sessió de cinefòrum, fem psicomotricitat d'estiu, uh -huh. uh, estem fent ara un taller també de mandales, perquè així canviem el de la secció i el d'intel·ligència emocional, mandales. Fem ara un taller de manualitats intergeneracional. Convidem ah, els més raco, petits. No? Sí, així I més I com funciona? Petits. Com va? Venen els petits, els mitjans i els grans? Sí, sí, sí. Mira, en principi és una manera que els voluntaris puguin portar els seus fills i així també ja els anem inculcant en aquest món. Clar que sí. Les persones grans poden portar els nets, que clar, durant l'estiu et diuen no puc venir perquè haig de fer de iaia, ja. cap problema portes el nen, i així també ells poden veure una miqueta doncs, el que poden fer no, les persones grans. Uh, clar, hi ha molta gent que no, no s'ha casat, que no tenen fills, o molts voluntaris que, bueno, també, que per el que sigui, no tenen aquí els fills. I que tenen temps per poder dedicar Correcte. aquest voluntariat. i aquí, tots junts, som un equip. l'equip ja el veiem aquí, també tenim una representació que és l'Antonieta. Antonieta, tu ets voluntària, quants anys fa que ets voluntària? Ui, poquet, un any. Un any, no? Però continuaràs molts anys. Sí, ojalà. Sí, ojalà que sí. sí. Quina és l'activitat la que fas tu a Creu Roja? Normalment, a l'hivern, faig les activitats. Faig els dilluns de lletres, que fem una mica de gramàtica, i, bueno, alguns avis que no saben llegir gaire, doncs pues els, els ensenyem una mica. Uh -huh. Després, els dimarts, hi ha psicomotricitat, que fem de tot, gimnàstica, balls... Bueno, el que, el que ens ho digui. Després, el, dim, el dijous fem de... Perquè dimecres tens festa, perquè tu ho dim mereixes. Dimecres no? tinc clar. festa. Clar, clar, ja a toca. canvi em dóna festa. Clar, molt bé, molt bé. Merescuda I el dijous, el dijous fem manualitats. Tenim aquí una pila de manualitats. Mm -hmm. La Rosalia, la Carme, el Jaume. I, bueno, els hi fem treballar amb les mans, no? Al mateix temps treball de mans, cap, coordinació... De ja, una miqueta. I, una I què suposa miqueta. per tu ser voluntària de Creu Roja i sobretot adreçat a gent gran? Ah, no. Què és el que et motiva? Què és el que dius? M Hi vaig. Jo vaig començar a simpatitzar amb la amb la causa perquè vaig cuidar amb la meva sogra durant un parell d'anys. Uh -huh. Després em vaig quedar on el paro i vaig pensar, dic, a mi m'agradaria dedicar... Bueno, no estic fent res els matins i m'agradaria entrar per aquí perquè em vaig sentir molt agraïda en cuidar-la amb ella, era bona persona. I vas persona, anar a Creu Roja? Aquest. Vaig deies, anar a la Creu Roja, roja doncs, sí. Portes obertes. Vaig fer un curset que ens fan fer i després Clar. ja... Molt bé, molt bé. Uh, tu portes un any, però hi ha gent que porta un voluntariat menys temps, com la Maria. La Maria porta 15 dies, Maria, eh? Uh, tu ets, com veiem, ets una noia molt jove, estàs a acció gent gran, però uh, explica'ns, tu, a més a més, Cuides una Maria, o sigui la Maria va a veure a la Maria, sí, sí. no? una miqueta què és el dia a dia de la Maria i tu. Doncs, vaig a casa seva i ella ja m'està esperant i normalment doncs, bueno, els dos dies que porto fent de voluntària, anem a passejar i uh -huh. i parlem de del que hem fet, el que hem deixat de fer. Ten una mica una mica de xarrera, no? Però ah. esteu a casa, sortiu o no, què? sortim. Feu? Bueno, a casa sortiu. no ens hi estem, perquè i ja, sí, ja està prou tes clar. L'has sí. de, de, sí, sí. de, treure de casa. I d'on et va vindre la idea aquesta de dir vaig a fer un voluntariat i sobretot de gent gran? Doncs, bueno, va ser així molt, molt quotidià perquè sí. una persona molt propera a mi, jo li estava explicant els meus problemes, de que si l'examen m'ha anat malament, mm -hmm. que si no sé què, bueno... Clar. En el fons, tonteries dins de tots els problemes que hi ha actualment i ll llavors ell em va obrir els ulls i em va dir que, que hi ha molts problemes, que hi ha molta gent que està molt, molt malament, i jo vaig decidir deixar-me de, de contemplar i, i deixar de ser tan egoista, perquè en el fons som molt egoistes a vegades, mm. i, i doncs donar, compartir el meu temps amb, amb persones que ho necessiten. Clar. I tu, durant aquests... Portes res, dues setmanes, dos dies, tu t'has donat compte que realment aquests problemes, que per tu eren problemes, no eren tan problemes, Exacte, no? exacte. Ho has viscut, això, dos dies ja ho has vist. Sí, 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 bueno, des del primer veus... Bueno, és com mm -hmm. xocar de cop amb la realitat que, sí. que, és, bueno, que ens envolta i que moltes vegades no, no volem mirar perquè anem pensant només en nosaltres i, i bueno, te n'adones d'això que que hi ha gent que ho passa malament i tu t'has d'oferir a ells i, i invertir el teu temps en, en coses positives. Clar, però tu, Maria, eh, uh, està molt bé que pensis i diguis això i a més a més actuïs perquè t'has apuntat aquí amb acció gent gran però potser hi ha molta gent que és egoista i aquests problemes els té per ell i ja està, no? O sigui que tu no ets una persona exclusiva i única que et passa això, no? A la majoria de gent li passa. No, però bueno, jo pues, convidaria aquesta gent a, a que mm. es deixés de davant dels seus problemes, que moltes vegades no són tant com ens sembla, i, i que afrontessin una mica la realitat i, i se n'adonaran que el moment que comparteixes temps amb persones que, que realment ho estan passant força malament, els teus problemes passen van, a segon no? pla. Són, sí, sí. Clar, que passin a segon pla. Uh, Rosa Maria, aviam, vull parlar amb Maria Rosa, perdona. Ja et canvio el nom, eh? Maria Rosa, uh, que l'amor s'hi posa. Què anava a Tu estàs als tallers de, de Creu Roja i ja portes uh -huh. un temps. Com, com va ser que et vas apuntar a Creu Roja aquests tallers? Bueno, és com he dit abans, com vaig sortir de la malaltia sí. tan sèria que vaig tenir, vaig buscar a veure on me podria ficar, perquè sempre he sigut molt activa, i vaig buscar a veure i em van parlar de, de la Creu Roja. I vaig anar allà i em vaig apuntar totes les coses que en aquell moment vaig sentir que podia fer. Quant temps portes? pues, un any i mig o així. Quasi any? dos, eh? Quasi, quasi dos, dos quasi, ja, quasi dos. Però a mi m'han dit, dit que des de quan vas, vas començar, de quasi mm -hmm. bé aquests dos anys, has canviat molt, tu. I ets una altra persona. Bueno, poder sí, poder sí. Més animada, més contenta, no? Sí. La malaltia em va, em va donar moltes experiències. Mm, sí. I després, quan me vaig sortir, que vaig trobar aquí, sí? aquí és on me vaig refer del tot, Clar. perquè la marinera. Aquí Clar. eh, tot el que puc ho faig, tot el que puc. Clar. No tot, perquè tampoc de vegades tampoc no sorriu tot arreu. Però vull dir, vaig fer tot el que em va agradar, em va dir la Candi, això, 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 això. I bueno, doncs tot això, la meitat. La meitat. Clar, el que és important, Candi, és doncs, que les persones grans i tothom, les activitats que fa, com sempre estem parlant del tema de l'envelliment actiu, que siguin coses que agradin, siguin coses que motivin. Mm. Perquè si forcem a fer coses que no agraden, anem malament, no? Sempre no, no. és la motivació. Correcte, i a més que si obligues alguna persona a fer allò que no uh -huh. li agradarà, és que marxarà. En canvi, sempre diem, com a mínim, provi, perquè quan ens coneixem sempre fem una entrevista i vas tantejant una miqueta, doncs, quines són les seves aficions, potser a vegades encertes o no. Però sempre és, vingui a provar. Com a mínim, ens ha de donar una oportunitat als voluntaris, a l'activitat d'un mes. Sempre els dic que el primer dia no compta. El primer dia que si ens presentem, que mm -hmm. estem tots nerviosos, sí. mínim un mes. Que no t'agrada? Doncs pues és normal. Sí, podria, clar, normalment es queden passar. tots, eh? Es queden Home, tots, eh? Que sí. Aquí no marxa ningú, però bueno... I els que, que marxen és que no ho han vist prou clar, eh? I han de quedar-se més dies. Correcte. Sí, sí. <laughs> Però, en principi, eh, jo sempre dic que nosaltres tenim un petit efecte a la Creu Roja, o sigui, ara que no ens escolta ningú. Sí, aviam I és defecte. que nosaltres, com que no fem fora a ningú, i no marxen, a no ser que sigui per un tema de malaltia o mm -hmm. que han trobat un altre recurs, sí. clar, la nostra família cada cop és, es va ampliant més i més. més I gran. més. I amb els voluntaris, per això, sempre estem buscant noves propostes per cuidar-los mm -hmm. més, perquè, clar, moltes de les persones que tenim estan molt soles. I és una clar, manera de... Clar que surtin, que relacionin, crea nous vincles. Perquè en realitat als nostres tallers algú pot pensar que ah, ho fan per entretenir. No, mm -hmm. ho fem per crear nous vincles, perquè estiguin més actius, que se sentin més... Treballa amb l'autoestima. L'autoestima o sigui, és, mil... és molt important, però mm -hmm. també penseu que malauradament hi ha molta gent que, que està a casa. A Catalunya unes 210.000 persones tenen la soledat, la soletat no volguda, i es queden a casa. I sobretot a l'estiu, doncs molta més gent es queda doncs, a casa. Es queda a casa i, a més a més, els veïns se'n van. Aquesta solitud no volguda és molt trista. Tenim els amics de la gent gran de, de Barcelona, que fa 27 anys que estan treballant en diferents iniciatives. I avui que veiem un vídeo perquè il·lustra molt bé doncs, aquesta necessitat de que hem de fer alguna cosa per a aquesta societat. Veiem el vídeo. Doncs aquest és el vídeo, malauradament molta gent es queda a casa i no pot sortir i per això doncs, ells tenen un lema que està molt bé, que diu per dignitat, fem possible un estiu en companyia. En el tema de la soledat és un, un risc que pot patir moltes persones. Quines creieu que podrien ser algunes solucions? Què podríem fer la societat o què podríem fer cadascú? Com ho podríem intentar pal·liar, evitar, Mm, per començar, obrir els ulls. A totes les edats, a tothom, tenim moltes persones que ara per un tema de, o no, per la crisi, que no estan treballant, que estan a casa, que que es queixen no, de, com, de tots els problemes mm. que tenen. Així una miqueta, com ha dit abans la Maria, sí. però altres problemes, no? De dir, bueno, fem alguna cosa pels més. La nostra gent gran està amagada a casa, no surt. Mm -hmm. Sortim, estem amb ells, perquè és que jo m'he emocionat ara veient el vídeo, perquè Clar. jo m'estimo molt, a, per això dic la nostra gent gran, no? m'estimo molt a, a aquest, a aquest col·lectiu i s'hauria de sensibilitzar, d'anar a les escoles, d'anar a les feines, anar a la cola de l'INEM, on sigui, de ah, dir, sí. bueno, hi ha molta gent gran que ha ajudat a formar un país com és ara el nostre, que ara estan veient que s'han quedat arraconats, que estan sols Cuidem-los una Clar. hora al dia? Ai, una, hora una hora a la setmana, ja no dic que vagi setmana. un dia. Una però una, una hora a la setmana no és res. Rosa Maria, com bueno. ho veus, això? Perquè uh, segur que coneixes persones que estan a casa, que no surten. Hi ha en alguns casos que sí que és un tema de salut, però sempre s'ha de buscar algun recurs perquè se sentin ben soles, aquestes persones. Jo, d'un temps cap aquí, no dic tot el temps que, que estic a la Creu Roja, però d'un temps cap aquí sí que he viscut algú i li he intentat ajudar. Clar. No per poder fer, perquè jo no tinc força per poder fer masses coses, però sí per poder parlar amb ella i dir-li això o allò, allò i allà, i de moment t'escolten i al cap d'uns quants dies te en n'enteres corregidit a la seva veïna, oita, a Maria Rosa va venir a inflar-me el cap. Llavors Clar. això et dol. Això dol. Això, això dol. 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 Això de... clar, però... i això a mi m'ha passat. Això t'ha passat, però has de seguir lluitant, has de seguir, eh? Ah, ben Dient, sí, clar que sí, sí. Perquè segur que pots ajudar a moltes persones, igual que la Maria. Tu ets molt jove, però només amb el que ens has dit avui, jo penso que pots... Eh, molta consciència, perquè, malauradament, com diu la Candi, eh, qui ha estat aixecant aquest país, qui ha estat treballant, qui ha estat cuidant els fills i ara està cuidant els nets. O sigui, que menys que es mereixen aquesta dignitat, aquests drets humans, doncs que, que no pateixin tants dies i tanta solitud, no? podríem intentar lluitar, Maria, perquè més gent es conscienciés, no? Sí, jo penso que, que ha d'haver-hi una involucració per part de, de tota la societat, perquè és un, un sector que és molt vulnerable i, i no es pot oblidar. S'ha de, de donar la cara al jovent i la gent que podem per ells. Clar. Aquí l'important potser també creieu que seria el tema d'ajuntaments, de governs, que s'impliquessin més en tot això? Com ho veus, Antonieta? Ui. O creus que els governants ja fan prou? No, que va, que va, falta molt. Falta que ells també, falta que pensi que ells també seran grans i que no només ells també, jo crec també amb lo, de, lo, de la família igual, que els fills pensin que seran grans i que els hi passarà el mateix, que, que els hi passa amb els avis, amb els d'allò, S'han sí, d'implicar moltíssim més. O sigui, s'han d'implicar a nivell de, de, de societat, a nivell de jovent, a nivell de la de, de, càndida des de l'escola, fomentar uh -huh. i tot això, a, també a nivell veïnal, no? Perquè potser on es poden detectar més problemes... La Rosa Maria és, és el barri, no? El barri que coneixes la, la fruita o la carnisseria, i pots detectar aquests problemes, no?, tots aquests problemes. Sí, però el que passa que el meu barri eh, és el barri de Gara, a Terrassa, sí. i els, jo fa 60 anys que hi visc i els, els, anys, posem per cas, durant 30 anys o 35, posem-ne, per dir molt, posem-ne 40, que no és tant. I la gent era més... Tots érem uns, Clar. però ara no. Cadascú va més a la seva. Ara més, És, tampoc hi han tots els que hi havien, perquè s'ha mort molta sí. gent. I a més a més ens han vingut molts forasters de fora, mol, molts sí. moros, molts gitanos, molts del, de, de Sud-amèrica. I llavors allò s'ha fet una barreja que ja no és el que hi havia. Ara tots, tots estem dintre casa i tots ens tanquem a casa i no, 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 no sortim perquè segons que ens diguin. I la millor els trobes i et diuen hola, buenos dies, Hola, buenos dies. Jo li contesto sempre. Sí. Hola, buenos dies. I a la millor un altre que m'ha sentit a dir això em dirà. Jo no sé per què la salutada recrei, dic perquè el saludo no el nego ningú. Clar, clar que sí. Pues, os digui bon dia. Sí, pues, em bon falta una mica Rosa Maria conscienciació dels propis d'aquí, no? Els de casa que ja ah, ah, d'obrir i obrir les portes a tothom, sí, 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 perquè sí, tots sí. són persones i són uh, persones que treballem aquí. És que el tema d'aquestes pos que té tothom és tornem a lo mateix, s'ha de fer una sensibilització per tothom, pels de dins, pels de fora, o sigui, perquè tots són persones, tots són veïns, aquesta por de dir hola, hola, no, jo crec que s'hauria, mira, tornar a quan abans de les escoles ens, ens ensenyaven el tema d'habilitats socials, sí. Que, que, dius, home, això és un bàsic, que ara ningú ho fa, perquè tots són veïns, tots són persones, és igual el color de la teva pell, d'on hagis vingut, però s'ajunten aquestes pors, no? I fan una trava que no avancem, Clar. que no avancem. Com tampoc avancem, per exemple, no sé, una de les solucions... Uh, eh, hi ha molta gent que està a l'atur, hi ha molta gent que no treballa. Potser si se li dona una, una formació, una formació dient, com a Creu Roja, que vosaltres formeu, els voluntaris, com ha dit l'Antonieta, la, la Tavos, és important, potser, que aquesta gent que ara per no té feina, que potser seria un recurs, no, Candi? Sí, mira, ara precisament ara, en el mes de juliol, és el mes de la formació per, tots els voluntaris. I, bueno, ara... Pots tornar a repetir-ho, mes de juliol, què passa, Creu Roja? El mes de juliol és el mes de la formació dels voluntaris. Que quedi clar. Eh? I també dels que no són voluntaris, perquè vale. ho hem fet obert ara a tota la ciutadania. L'únic cas sí que intentem prioritzar els voluntaris, però sí. que és una formació gratuïta, important, eh? I una de les formacions que plantegem és des de formació bàsica en atenció amb la gent gran, a habilitats socials. La setmana que ve farem pèrdues i acompanyament en el dol. Hem mm. fet, també per explicar el tema de la teleassistència, mm. bueno, hem fet també un altre, no té molt a veure amb la gent gran, però bé, bueno, o sigui, tot el tema de la violència de gènere i hem parlat de la violència de gènere amb dones grans, no? però és formar. De formar, obrir la ment. Purament, aquí Terrassa tu saps, hi ha un projecte que s'està fent una diagnòsis que és sempre acompanyat mm -hmm. que justament és Creu Roja, Obra Social a la Caixa i l'Ajuntament de d'aquí Terrassa i és per detectar casos de soledat, de soledat no volguda. Tenim un telèfon que ja fa uns programes que l'estem dient perquè és important, si detecteu alguna persona que està en aquesta situació, doncs truqueu, perquè als barris de Can Aurell, la Maurina i la Cogullada hi ha més de 1.300 persones majors de 65 anys. Segur que algunes d'aquestes, com dic malauradament, està amb solitud. Fem una pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Tornem a estar amb tots vosaltres després d'aquesta petita pausa. Avui, al darrer programa de la nit dels savis, parlem d'estiu i gent gran. Hem parlat una mica d'algunes activitats de Creu Roja, però ara volem parlar de coses pràctiques. Per això ens ha vingut avui doncs, usuaris i també voluntaris de Creu Roja. Uh, primer, uh, el seu nom? Em dic Carmen Cruz. I quina activitat fas a Creu Roja? Uh, jo estic els dilluns al Roper i els dijous estic amb l'activitat de manualitats. I quines manualitats feu? Ui, loge? fem moltes coses. Aprofitem per exemple, els, els rotllos de paper del vàter, sí? els cartrons del final... T'has pres, molt... no?, quan estan buits, no?, suposo. Va, no, el no, mateix. Vale, vale, vale. Fem moltes coses, amb les ampolles buides de Coca-Cola... Reciclatge. Sí, fem molt reciclatge. Mm -hmm. Tenim aquí darrere una persona que ja us ho explicarà millor que jo, que és sí. la que ho inventa tot. Lo que inventa. Quants anys sí. fa que estàs a Creu Roja? Jo fa quatre anys, entre unes coses i altres, quasi cinc. I com és? Com va sortir la idea de m'apunto Creu Roja? Sí, jo treballava a l'hospital... I a la Vall d'Hebron, i llavors quan em vaig jubilar vaig estar cinc anys fent coses i vaig dir has de fer alguna més que em senti bé. I llavors em vaig apuntar a Creu Roja, em vaig informar com anava, i sí, la veritat que estic molt contenta. Estàs encantada, sí, no? Sí, molt. Quina és la companya que és la més creativa d'aquí que m'has dit del reciclatge? Sí, li puc passar? Sí, presenta'm-la, vale. qui és? Es diu Senyora Rosalia. La Senyora Rosalia, molt bé. Senyora Rosalia, aquesta creativitat, què, què és el que fa Rosalia? Mira, eh, en primer lugar no entiendo el catalán. Bueno, pues le hablo en castellano, no hay ningún problema. Sí, sí. Rosalía, han dicho que usted es una persona muy creativa y que recicla muchas cosas. Sí, sí. Eh, en primer lugar, quiero darle las gracias a Candy por haberme permitido entrar a la Cruz Roja, primero como participante. Y entonces eso me motivó a, a sacar algo que tenía dormido: ¿verdad? la creatividad. ¿verdad? Y ahora lo tiene bien despierto esto. Lo está tengo dormido? bien despierto, bueno, ¿Sí? gracias a, a, al internet. Y entonces vemos ahora el reciclaje, que aquí le da importancia al reciclaje. Y aprovechamos, aprovecho todo, ¿verdad? Todo lo que se pueda reciclar y enseñarle a los abuelos qué pueden hacer en sus casas. Y hemos tenido bastante aceptación, porque a pesar de todo lo que ellos aprenden... También lo están aplicando en sus casas. Ah, molt bé. Sí, molt sí, és algo que hemos vist de molts abuelos que estan molt contentos y y se motivan a ir a esta a este taller. Pues convidamo convidamo aquí Rosalía a tot el món, que tot el món que vagi a aquests tallers de creativitat perquè després seguro que s'emporten alguna cosa a casa. Se si llevan alguna cosa para casa, ¿no? Se la llevan a sus casas, llevan a veces deberes a sus casas, uh -huh. les gustan los materiales para seguir trabajando en sus casas. Y así, con esto, es una manera que demuestran a sus nietos de que ellos, a pesar de que están ahí en esta edad, todavía pueden producir, todavía, ellos se sienten muy felices. Pues claro que sí, la valles activo. Evidentemente. Una otra compañía, veamos, una otra compañía, paso el microcap aquí. Veamos, eh, Sensapo, ¿qué iba a hablar? Aquí, vinga, jo mateix, així sí m'agrada, sí. amb decisió, ah, perquè la gent sí. que va a la Creu Roja és decidida. Ay, que sí? El teu Mira, nom. Soc Francesca, eh, jo porto un any i mig o així a eh, Creu Roja i faig acompanyament a casa, igual que la Maria, dos dies a la setmana, dilluns i dijous, amb una senyora li faig companyia a casa perquè no pot sortir i l'altre doncs sortim a passejar. Vull dir, bueno, t'expliquen les seves històries, Clar. tu les escoltes, tu li expliques el seu i doncs durant una hora s'ho passen bé. Quan va aquesta faig... senyora de casa? Manem? Que aquesta senyora de casa que no sí. pot sortir és per un tema de salut, supòs, no? sí, camina molt malament i ara primer I vaig us... començar que siga sí sortia, perquè ja no m'alt sortiu. Que us expliqueu, com diem en català a vegades, supàs de duro o no? No, bueno, t'expliquen de la seva vida de quan eren joves, de tot, bueno, i els problemes que tenen ara en fi... A tu què, què t'aporta fer aquest voluntariat? Què, què Ai, realitza? et realitza? Molt, perquè t'ensenyen molt ells. Sí, sí. Surt d'allà contenta i veus que elles estan molt contentes també. I llavors faig taller de memòria un dia a la setmana, també. I bueno, també molt contenta. La companya que tens al costat? Sí. El teu nom? Jo, jo sóc la Mari Carmen. Uh, jo estic de voluntària al, els dilluns al taller d'escriptura creativa. I, bueno, per I com tu. és l'escriptura creativa? Jo coneixia l'escriptura, però la creativa no me l'ha explicat a mi. M'hauré d'apuntar un taller d'aquests. Quina és, qui és aquesta escriptura creativa? Bé, l'escriptura creativa és, eh, ens basem en fer exercicis per crear ficcions, per crear històries, mm -hmm. creem poemes, petits contes... Molt bé. Això suposo que també va molt bé cognitivament per la memòria. Molt, molt bé. Molt bé. I us ho passeu bé? és bàsic, no? Ens ho passem de conya. A més, som un grup eh, que Molt som, som una família ja. Anem a parlar amb les usuàries, perquè vosaltres sou els que feu aquests tallers, però jo vull veure... Aviam, usuàries, per aquí. Aviam, el nom. Hola, me llamo Isabel Chamorro. Acostes una mica més el micro, Isabel, així la sentirem vale. millor. Sí. Me llamo Isabel Chamorro i estoy también con los talleres de la Cruz Roja. Quins tallers fa? Eh, hago la la memoria. Memoria. Y después lo de... No me, Por eso va la memoria, porque claro, por eso va la memoria. <laughs> la memoria. Claro, claro, claro. Sí. Mm -hmm. Las manualidades. Manualidades. y sí, le agrada nada, está, sí. está contenta de Sí, sí, ah. me gusta mucho. ¿Cuánto tiempo aquí va? Casi dos años. Casi dos años. Sí. Dos anys, que seran tres i cuatro i sí. Cinc, ¿no? Sí, hasta que Dios quiera. Hasta que Dios quiera. ¿Qué anava a decir? ¿Y usted aquí animaría a las personas de la tercera edat, com ve millor la gent gran que participi, que vagi, que faci sí. tallers? Sí, sí, lo hago. ¿Sí si lo hace? Sí, porque a veces me encuentro con una vecina o algo y le digo, mira, tendrías que ir a la Cruz Roja, que allí te va a ir muy bien. Te va muy porque bien. Porque así sale de casa y a lo menos habla y todo, porque es lo que hay, es mucha tristeza. ¿Y qué le contestan? Que pues sí, que digo, ¿a, a, a dónde es? ¿A, y... ¿A dónde es? Sí. ¿Pero Iván, Iván o no Iván? Sí, sí. Ah, sí, ah, bueno. Sí, por lo menos han apuntado tres o cuatro, eh, ah, eh, que ah, han, han dado. Eso vol dir que es una buena comunicadora, eh, vostè? Sí, sí. sí. Pasemos a la compañía del costat, aviam. El seu nom. Yo me llamo María Teresa, sí. me, gusta, me, me gusta Maite porque ya me he de María. Maite, Maite. Sí. Y bueno, yo llevo ya bastante tiempo, unos tres años yendo. Eh, eh, a Isabel vino porque yo la invité. Ah. Y, su, y a toda la persona que encuentro, pues la animo a que venga también y aquí Aracelis que es nuestra compañera sí. que también se encuentra muy a gusto porque somos vecinas y la ayudamos mucho y qué talleres hace quién eh, fa? yo hago manualidades hago memoria eh, ahora en el verano nos hemos apuntado los martes a, a los martes a mandalas a mandala, a mandala. A mandala y los jue los jueves a manualidades que bien, nos, me bien. gustan mucho las manualidades mm -hmm. y los viernes porque hemos aprovechado todo el mes ¿Todo, de julio todos los, días, claro, sí, ¿para qué? los viernes pues a, a hacemos una historia sobre eh, un cuento y luego hacemos unas charlas sobre estos cuentos para reflejar cada uno lo que hemos sentido al explicar estas historias muy y cada uno explicamos la nuestra cada uno su historia, ¿no? Exacto. A mí me agradaría sentir la historia de su vecina. La de mi vecina Araceli. La araceli, a pues ver. Pues mira, a araceli... hoy, hoy, pues hoy, hoy sí, mañana no sé, hoy sí. Pásale el micrómaites, si no, es tampoco no de eso no me sé explicar. Sí, a, a agregar el micro. A ver, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama? Aracelica macho. A, acerca, un, ¿ves cómo ya Aracelica sabes algo? ¿Qué taller hace? Pues hago lo mismo que la, la amiga. Acerca un poco lo... más la, el micro, sí. Los martes vamos a letras. Sí. los martes por la tarde vamos con la... dibujos, ¿no? Sí, memoria. el taller de memòria. Tienen que ir al taller de memoria, eh? sí, eh? Está fallant un poc a la memòria aquí, eh? Y el jueves a trabajo manual, eh? Molt bé, molt bé. Veu com ho fet molt bé? Passe-li aquí a la companya, a la voluntària, está, sí, ja anem acabant. Uh, què et suposa ser com a voluntària? El teu nom? Doncs pues jo em dic Maria Rosa Bujalance i és molt gratificant perquè a veure, comences per una petita cosa i per lo el meu cas sí. vas començar per una miqueta i, més, i vas, més, vas, més. vas, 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 i cada dia fas coses que, que t'agraden més i, et... I ells pues, doncs, t'omplen molt t'omplen molt Bueno, un omple a l'altre, eh? amb les cares sí. que feu, i a fer una cara de felicitat que s'ha d'anar Perquè creu només roja. que et diguin, i ho he fet bé, mh, aquella ja satisfacció que tu li dius que sí, però de veritat, T'omple molt. T'omple molt. Jo no sé si us omple molt aquesta calor que està fent. No perquè... tenim calor nosaltres. No teniu calor, Creu jo Roja, jo veu teniu, veu aire. Veu... teniu aire. Teniu aire condicionat. Sí. Ostres. Estem doncs molt ben cuidades per la Càndia. Un altre motiu per anar a fer tallers a Creu Roja, eh? Però quan sortiu al carrer... Ai, que fa molta calor aquests dies, ja, aquesta onada de calor. Molta calor, per això hem canviat l'horari. Perquè... Heu canviat l'horari, eh? Tothom d'aquí passa molta calor quan surt al carrer? Sí, molta calor, no? Per què no anem a veure un vídeo, un vídeo molt maco, de la Generalitat que ens dona uns consells que penso que va bé per tothom. Anem a veure aquest vídeo i seguim xerrant. Molt bé. Un estiu ben fresc. Consells per a la calor. Fresca a casa. Tanqueu les persianes quan hi toca el sol. Obriu les finestres durant la nit. Estigueu-vos a les zones més fresques. Refresqueu l'ambient amb ventiladors, aire condicionat... Si no teniu aire condicionat, mireu de passar com a mínim dues hores al dia en llocs climatitzats. Centres comercials, casals, cinemes... Molta aigua. Beveu aigua i sucs de fruita. Refresqueu-vos sovint. No prengueu begudes alcohòliques. Eviteu els menjars molt calents. A l'ombra. Busqueu l'ombra al carrer. Eviteu sortir al migdia, quan fa més calor. Poseu-vos una gorra o un barret. Utilitzeu roba lleugera que no sigui ajustada. Mulleu-vos una mica la cara i la roba. Vigileu en els trajectes amb cotxe durant les hores de més sol i no deixeu les finestres tancades quan algú es queda a dins. Limiteu l'activitat física intensa. Ajudeu altres persones. Si coneixeu persones grans o malaltes que viuen soles, ajudeu-les a seguir aquests consells. I ben frescs. 061. Cat Salut respon. canalsalut.gencat.cat Agència de Salut Pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya. Doncs aquests consells que van bé per totes les edats, però també, sobretot per la gent gran, doncs, perquè per problemes de salut i per la bellesa, doncs, han de tindre molt en compte aquests consells. Eh, Rosa Maria, Bana. jo no sé si tu a casa apliques algun d'aquests consells. Veus aigua, baixes persiana... Sí, a casa meva ara quan hi entres és fosc, perquè com que tinc aire condicionat i mentre he estat a casa, i m'he fet el dinar i he dinat i tot, doncs, llavors he engegat l'aire condicionat. Quan he marxat, ho he deixat fosc igual, i tancat l'aire condicionat i quan arribi el tornaré a engegar si em en fa falta i si no, doncs no. Tu tens, com diem també en català, tancat i barrat? Sí. Tancat i barrat, no? Perquè tancat estigui més fresc. Tancat claro. i barrat. Però tu tens sort perquè tens sí. aire condicionat, que ah, hi ha sí. gent que no té aire condicionat. Amb això també estic Antonia, de sort. Que tens aire condicionat no. a tu casa. Què fas? Com ho fas? Ventilador. Ventilador, no? Ventilador. Ventilador i aigua, també. Ventilador, finestra oberta, sí, aigua, sí. Finestra oberta, Estan... però més de cara al vespre, no? Que entri. Exacte. Perquè durant el dia amb el sol i ja hem vist que millor que tancat i barrat. Sí, sí, de cara al vespre, sí, sí. Molt bé. Candi, suposo que vosaltres també en aquests tallers de la gent gran expliqueu, recomaneu, feu una mica d'assessorament, perquè a vegades, la gent gran, a eh, Rosa Maria, a vegades us costa una miqueta, eh, que us diuen, ara de fer això, sí, ja ho faig, ja ho faig, però escoltem, però no ho fem, oi? De vegades, alguna vegada sí, però oi? no sempre, eh? No sempre. Perquè al final veus que si fas el que et diuen, i s'ho guanyen. Doncs pues hem de sortir guanyant tots. Doncs, Càndida, aconselleu també Creu Roja. Eh? Sí, donem consells que... Avui, per exemple, bueno... Avui, amb tot el tema d'aquesta, l'onada sí. de calor que hem tingut aquests dies, doncs, uh, sobretot els nostres participants, no?, els hem recordat, matxacat el tema de, dels consells d'això, de, uh -huh. no?, baixar la finestra, uh -huh. sobretot, per això també hem canviat les activitats. Jo els tinc prohibit sortir a la tarda al carrer. Una uh -huh. altra cosa és que no em vulguin fer cas, uh -huh. però bueno. Veure uh, molta aigua quan et diuen és es que a mi l'aigua no m'entra, gelatina, de diferents sabors. Gelatina, vos. clar, que és bona. Clar, o suc, no?, però si no la, la gelatina. Uh, el tema això de que si han de sortir al carrer forçosament, que vagin per l'ombra, o un mm. barret, un barret Barret, ja Pels està, senyors molt bé, les senyores et diuen ai que enxafarà el pentinat, m'és igual, millor això que no un parell, que... Un paraigua, sí. Hi ha alternatives, clar. Sí, llavors, bueno, els nostres participants els anem donant els consells, els hi vam matxacant, clar. els que fan acompanyaments doncs estan fent una mica més de seguiment, de control, si ens arriba alguna, a través d'alguna trucada o d'alguna persona que ho està passant malament, doncs va un voluntari doncs va a fer un petit control, perquè clar, ara sí. a l'estiu moltes famílies marxen. Clar. El que dèiem abans al vídeo. I la gent gran a casa. Ahí està. Llavors, bueno, mm, hem de cuidar-los, hem de ballar hem de per ells. Sí. Hem de ballar per aquests consells que ens han donat i també que ens has explicat tu, però també la gent gran ha d'anar al tanto a l'hora de la veritat quan se'n van de vacances. No cal explicar a tot el veïnat que se'n van uh -huh. de vacances. És important baixar les persianes de la meitat. També és important el tanto amb les maletes, el tanto amb les pertenences, perquè moltes vegades algú és més viu que nosaltres i ens ho pot prendre. I en algun cas que tenim algun problema quan viatgem, quan anem a qualsevol lloc, sempre hi ha o Creu Roja o, per exemple, la policia local que ens pot atendre. Per tant, al tanto no fem difusió a tot arreu de que ens anem de vacances els dies, perquè hi ha molta gent que és més viva i llavors podem tenir aquesta mena de problemes. Després d'aquests consells de la calor, de la seguretat, jo voldria parlar amb la Maria, amb la Maria perquè m'expliquessis una miqueta que què et diuen els teus amics, les teves amigues, quan dius, estic fent un voluntariat, ostres, que bé, i quan dius, amb una senyora gran. Veurà, bueno, sobta bastant perquè normalment sempre es relaciona que el jovent no pot anar amb gent gran i, i jo bueno, sempre ho defenso perquè trobo que ells aprenen de tu i tu aprens molt d'ells i, i bueno, és molt gratificant clar. Però ells que et diuen, com, eh, ja ho pots dir-ho clar i català, eh? segur que et fan algun comentari fins i tot despectiu, oi? Eh? Com, sí, sí. Dius, Maria, què fas? Sí, a més, bueno, com si perdés el temps moltes vegades, i a més també el fet de que sigui gratuït, la no gent... No paguen, et diuen, no? Sí, no sí, paguen exacte, res? exacte. Que Està tan poc. associat actualment a que sempre s'ha de fer tot a canvi d'alguna mm. cosa que... bueno, a, alguna cosa econòmica, perquè clar, clar. sí que treus no, benefici com a persona, però però sí, sí. Malauradament això passa a Creu Roja, siguiant joves. Nosaltres en un programa, uh -huh. ven fer, però encara hem d'inculcar molt més que els joves s'involucrin i que que estiguin amb, amb raons socials. Eh, uh, però també hi han joves, eh, uh, tu coneixes algú que sí que fa algun altre tipus de voluntariat? Sí, oi? sí, com sí. Quin? Per exemple, ensenyar la llengua a gent que ve de fora, castellà o el català. Clar. I, bueno, aquest sobretot. Mm. També, bueno, hi ha gent que que està com en una associació que proposen idees per millorar i tal la societat, però... Però en, en general el jovent està una mica per ell mateix, no? Sí. Una mica sí, sí. tancat i no s'obre i no col·labora massa amb la societat, no? Exacte. Vosaltres això ho detecteu, Candi? com ho viviu? Mira, jo sempre dic que els hem d'engrescar. Ara escoltat la Maria i me'n recordo de... jo vaig començar amb 18 anys fent voluntariat, també fent gent gran, i també em miraven molt rara, com dir, mira aquesta, què fa, sí, sí, només amb avis i sempre dic que hi ha un abans i un després, et canvia la vida. Llavors, nosaltres, per exemple, doncs, hem fet xerrades a instituts, a... hem anat fins i tot a escoles bressol, Clar. que amb les escoles bressol hem fet, òbviament, el tema de manualitats, no? Però hem de començar des de l'arrel, des que som molt menuts. I hem anat a instituts, hem vingut fins i tot a fer un dia una prova, no? O sigui, això ha fet que els nostres participants s'engresquessin. Els mateixos nens que han vingut han dit, ostres, doncs pues no és tan avorrit això de fer voluntariat amb la gent gran, perquè és com aquesta idea no? que té molt jovent, que diu, no, no, jo soc jove, vaig a fer infància o vaig a fer Clar. coses de lleure, i quan algú arriba i diu, home, doncs jo m'inclio només per la gent gran, no? És que et canvia la vida, et canvia completament. Llavors, bueno, intentem donar aquest granet de sorra, no?, de dir, veniu a fer una prova. I després alguns es queden, eh? Clar. Aquí l'Antonieta la, Dans pot dir que tu també animaries no? a les persones que vinguessin a fer voluntariat, no tan sols a l'estiu, perquè avui estem parlant de l'estiu, de gent gran a l'estiu, aquí a la nit dels savis, sinó durant tot l'any, i no cal allò sí, cada dia. Jo, jo sé que jo, tu ets una persona amb, que vas molts dies, tens dimecres festa... Jo pertany al però... grup dels que han quedat parats. No? Clar. I vull dir, això, jo conec molta gent que es queda parada, es queda molt deprimida a casa, i i és una, manera, és una manera que et passi la teva depressió i el teu estrès. I és com m'ha dit la Carme, comences una mica i després vas estirant més el braç i el braç clar, i acabes clar. que fas tallers cada dia, que la Candi que posa al grup, escolta, necessito voluntari per això i per això, i jo, vale, ja vinc jo. I clar, vull dir, com jo, n'hi ha uns quants i... Jo recomano canviat, a la eh? gent que està parada i que... Això és una altra alternativa que és bona. El que estàs comentant, gent que està parada, clar. gent que està a l'atur i que cau en aquesta depressió, socialment hi ha molta feina a fer. A tu t'ha canviat la vida, no? Estaves ensupida, una mica deprimida... No, deprimida t'ho diria que no, però estressada bastant, vull dir, allò de que... Pensa, cony, i ara què? Vull dir, els fills ja te tens gran i no tens feina i només tens a companyia dues gosses clar. i dius, i ara què faig? Passejar les gosses i prou? No, vull dir, no. Aleshores, clar, clar et, et dona que et canvia, et canvia perquè et sents molt útil, coses que a casa no et sents útil. Clar, clar. Bonia Rosa, sort del voluntariat, no? Del voluntariat que hi ha molta gent que tira, no tan sols a Creu Roja, sinó a moltes associacions, com parlàvem abans, amics de la gent gran, acció gent gran de Terrassa. És el motor de la societat, no? Doncs pues, suposo que sí. Però tu has viscut que gràcies a aquest voluntariat... Gràcies tu... a anar a la Creu Roja, jo he canviat tant com diu la Camdi. Mm -huh. -hmm. Vull que jo no... no, no o sigui, ja, clar, la meva malaltia va ser molt, de nou mesos i molt malament, i vull dir, això em va ensorrar bastant. Però després, va ser, no sé si després de vacances, això, que la vaig començar a trucar, que jo vull venir, que jo vull venir. I tant, la vaig empipar, que al final em va dir, bueno, no, doncs vine. No, no em vas empipar. No, ja. Em va seguir. Bueno, una, miqueta, una miqueta, sí. sí. Bueno, el vaig bé. anar a fer... Què, què vaig fer? Ja va començar, començar amb els tallers de relaxació amb tu perquè ah, sí. en aquell moment era... Perquè nosaltres quan fem una entrevista mirem totes Clar. les condicions. Fins sí, i tot sí. mirem si algú té un problema de mobilitat, si algú no pot venir als nostres tallers. Nosaltres tenim uns voluntaris... Què feu? Què feu, vosaltres? Nosaltres tenim un transport adaptat, petit, no? Petit. Que intentem facilitar aquelles persones que hem vist que, els aniries, vamos, que necessitarien venir per poder sortir d'aquesta soledat, de, de poder fer aquest actiu a la ment, de poder donar mm. una mica de descans a la família. Mm. Llavors, els dijous i els divendres, tenim uns voluntaris que van a buscar-los amb el nostre transport adaptat. Clar. Però clar, són sis places. I com que he dit abans, el nostre defecte és que, com que no fem fora ningú, fins que algun dels participants pues, doncs, et diuen «Mira, pues, doncs ara no vindré», pues, doncs llavors agafem alguna altra persona. Mm -hmm perquè puguin venir. Però si no, intentem facilitar el màxim, el màxim possible, que la gent pugui venir. Aquí hauríem de tindre un altre transport, una altra furgoneta, sí, no? Sí, això seria de demanar-ho als treballar... al reis, mags, al rei. no aquí, de bueno, demanar-ho. Mare, de Déu, però com no creiem en la monarquia, no sé qui li podem demanar. Eh, doncs ja. No ho sé, no ho sé. Bueno, des d'aquí fem una petició, també. Sí. Que si algú es vol engrescar amb una furgoneta, no es demana massa els diners, com a Prodis. A Prodis també tenen una voluntat, que és puja a la furgo, que estan recollint assignatures per 30 euros firmes i surt el teu nom allà a la la furgo i van la gent amunt i avall, doncs pues a Creu Roja també. Una furgo compartida i la gent podrà acabar amb aquesta soletat no, no volguda. Aquí anem donant idees, aquí anem donant idees no, no, sí, perquè sí. La, gent, la gent hi participi. A veure, aquestes polítiques socials, aquestes subvencions... Tots no que, ara no que anem sentint. un govern, sentit. doncs a veure si s'engresca. Clar, Pots clar. Doncs l'alcalde és el mateix. Les alcaldes són mateix. Ui, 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 ui. Pues... Hauríem de canviar l'alcalde perquè hi hagués nou no, no. govern. Però no, ja el bueno. tenim, a veure què pot fer. Bueno, ah, però va, va. ja ha anat a veure el Leonel. A veure'l, veure, insistiu una miqueta, a veure si compra una furgoneta. I ja i posem el seu nom, també. ah, ah bueno, si hi veus, tu ja tens raó. Ve a veure. Sí, sí. Ah, sí, clar, sí, clar que sí, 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 que ve. Uh, no sé si ve tallers de memòria o de no, mandales. encara no he vingut a cap munter, de... L'heu l'heu d'engrescar que també faci un voluntariat. Sí, sí. Uh, Candi, quins creus que són els problemes que detecteu més uh, de la gent gran durant tot l'any? Uf, són tants problemes a vegades, però així ha de destacar problemes econòmics, sí, perquè ara moltes d'aquestes persones governar. grans clar, estan ajudant ara les seves famílies. És que es treuen el menjar de la seva boca per donar lis o Si sigui, a vegades els hi donem una targeta de... per anar a comprar, sí. i és que ja ho saps, que, que van amb la família. Uh, tot el tema de la soledat, uh, tot el tema de la Bueno, la dependència, la mama, els productes de suport no tenen per no comprar tenen. productes de suport. La pobresa energètica... energètica, a vegades hem pogut pagar algun suministre, hem, hem aconsellat doncs, a canviar bombetes. Ara estem fent uns cursos precisament d'informació sobre estalvi energètic, cuina d'aprofitament i estalvi energètic. Mira, aquest tema me'l guardo sí? per després de vacances, Mira. perquè el farem a estalvi energètic, perquè aquest any em sembla que és l'any de l'energia. Mm. Vale? I anirem per aquí, ja m'has donat una idea, que sí, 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 ja me l'apunto, me la guardo, me'n vaig de vacances, i la ja tindrem aquí. Avui, doncs, com dèiem, és el darrer programa de la temporada, la nit dels savis. Avui ens han acompanyat, doncs, el públic, doncs, usuaris i també voluntaris de Creu Roja, la taula també, i la Maria, i la Maria que ens ha vingut d'acció gent gran. La setmana que ve no tornem a estar amb tots vosaltres, perquè també necessitem fer vacances, però com us dic, eh, tornem a estar amb tots vosaltres de cara a setembre, com es diu, fem bondat i intentem solucionar aquests petits problemes que tenen solució, que ens ha dit la Càndida de Creu Roja, i intentem evitar aquesta solitud. Moltes gràcies perquè han sigut 38 programes i la pròxima temporada molts més. Bona nit i fins la pròxima. Bon estiu. Protegim-nos del sol, protegim-nos de la calor i tinguem una bona hidratació.